Barcelona a Simón Bolívar. 1996, obra de Julio Maragall. Parc de la Barceloneta. El monument de Barcelona a Simón Bolívar és obra de l'escultor d'origen veneçolà Julio Maragall, inaugurat el 26 de setembre de 1996 al Parc de la Barceloneta pel president de la República de Venezuela, Rafael Caldera. Va ser finançat pel govern de Venezuela i la colònia veneçolana a Catalunya. Aquesta escultura és una rèplica d'una altra del mateix artista situada al Palau de Justícia de Caracas. El Monumento de Barcelona a Simón Bolívar és obra de l'escultor d'origen venezolano Julio Maragall, inaugurado el 26 de septiembre de 1996 en el Parque de la Barceloneta por el presidente de la República de Venezuela, Rafael Caldera. Fue financiado por el gobierno de Venezuela y la colonia venezolana en Cataluña. Esta escultura es una réplica de otra del propio artista situada en el Palacio de Justicia de Caracas.